Habitualment, quan fem la peça de qui és qui, preguntem un poc l'evolució personal, perquè el personal és polític, de les persones que venen a entrevistar. Però vosaltres sou tres persones molt conegudes i crec que el temps fonamental seria què és això que presentem, què és això dels 100 anys d'Estellers i què preteneu, com se pot contactar. En fi, comenceu, qui vulgueu dels tres, a comentar-vos. Una alta representació i molt potent, perquè sou gent molt activa en molts fronts. Conteu. Bé, en principi nosaltres venim com a representació de la plataforma 100 Estellers, que de la qual formem part entre 18 i 20 entitats. Val? Un poc el nucli inicial va generar-se des de Burjassot, de Cabassot, amb la família... Ai, perdó... Inicialment començarem quan desaparegué l'any passat, si us en recordeu, desaparegué la Fundació Estellers de Burjassot. Llavors, a partir d'ahir ens posarem en marxa entitats i persones vinculades a la figura d'Estellers des de diversos àmbits, des del cultural, educatiu, literari i polític, perquè evidentment tot el que és cultura, educació és i literatura també. És política, efectivament, no estem... I començarem a demanar a les institucions, en aquell moment a Conselleria de Cultura, a Ximo López, què podien fer per a continuar mantenint en marxa la figura d'Estellers. En aquell moment se varen plantejar diverses accions, crear una càtedra, una aula didàctica, un centre d'investigació d'estudis, que amb el canvi de govern s'ha quedat paralitzat. Val? Perquè... La figura d'Estellers, per a qui no coneix, perquè, clar, una de les coses que m'imagino que voleu és promocionar, conèixer, difondre el coneixement de la figura de Vicent Andrés Estellers. Podeu dir alguna qüestió? Per què és important? Per què vos anima això, algú de vosaltres? Val. Si em toca. Bé, en principi, Estellers, la figura d'Estellers és sobradament coneguda com a el major poeta del segle XX en valencià del segle XX, però una de les coses que vol justament en aquest any la plataforma és mostrar i visibilitzar totes les propostes ciutadanes, tant de particulars, d'entitats com d'administracions locals, que se fan al voltant de la figura d'Estellers, al voltant de l'obra d'Estellers. Bàsicament és això la funció. Coordinar, mostrar, més que coordinar, mostrar i visibilitzar tot el suport popular que té, que és molt, i moltes vegades no se coneix tant això com la figura d'Estellers, que pense que sí que és sobradament coneguda. Bueno, molt coneguda, si tenim en compte l'esforç que fan les administracions, no és molt coneguda, us dic, perquè jo en concret, en un grup de teatre que estic, vaig introduir una qüestió i de 20 persones, 15 no coneixien Estellers, no se penseu, que jo crec que és molt important el que plantegeu, no? El problema... És en valencià, clar, Vicent... No, el grup era en castellà, clar. Clar, val. És perquè sí, al col·legi se dona la figura de Vicent Estellers a classe, però clar, com la literatura de valencià, no en castellà. El problema greu que veig jo ara són els prejudicis de la dreta i l'atac directament a tot el que representa Estellers i la cultura valenciana, i per això la iniciativa que hem inaugurat en guany pretén això, aplegar totes les vessants que puguem parlar del poeta i demostrar que continua viu, que continua arrelat i que continua tenint molt a dir. Sí, hi ha una part bàsica de coneixement que és a través del sistema escolar, de les lectures, però més enllà. És veritat que en si la literatura catalana en aquestes terres li costa entrar a un altre públic més enllà de l'escolar, i si damunt hi ha un rebuig institucional... Clar, en teoria en els quants anys portem de l'UF, s'està donant Estellers en batxiller, ja n'hi ha prou generacions
en teoria, formades en estellers. Sí que és de veres que a nivell escolar va fa anys que estaven formats. Jo havia començat explicant d'on veníem per explicar que quan s'ha plantejat el centenari, evidentment, el que hem fet ha sigut ampliar i ara som més de 27 entitats, instituts que estan celebrant s'han apuntat a celebrar el centenari. Quan les administracions polítiques en general han deixat de cert esta celebració, les valencianes, perquè hem de recordar que l'Institut de Lletres sí que ho celebrarà, el centenari d'Estellers, a Barcelona, a Catalunya es celebrarà, les entitats ciutadanes, l'escola, tot el moviment d'alguna manera de base, que això és també és molt, molt bonic i molt potent que té Estellers, no? Perquè hem de recordar que fa més de 20 anys que s'estan fent sopars Estellers, que ho va generar Lozano, se'n recordeu que l'escriptor Josep Lozano va proposar sopars Estellers i s'estan fent... És un plaer. Clar, però ja fa gairebé 20 anys d'això i se fan al llarg de tot... S'estan fent, se celebren al llarg de tot el domini lingüístic. Se fan a Catalunya i se fan a Balears, no? Sí, heu partit també, m'imagino, que quan se suspèn la fundació, se va demanar la profundació un munt d'adhesions que n'hi han centenars, són milers d'entitats i persones, no? Jo crec que això és una base social important. En qualsevol país del món, una persona com Estellers, que es comença de forner, n'hi ha que dir, que estudia, que se'n va a Madrid, que és cap de redacció de les províncies, que guanya dos premis importantíssims de reconeixement. Seria una figura per constantment estar, no? I bueno, afortunadament, les seues poemes sí que són molt utilitzats per a moltes coses, no? Vull dir que quasi, no sé si acabareu dient algun poema. Home, jo te'l tinc preparat aquí perquè... És que és molt difícil triar-ne un, però ja te'l tinc preparat ahir perquè al voltant, deixa'm un segon, al voltant de per què diu, sols lluitem per la subsistència d'aquest país tan castigat. No demanem res, no implorem l'enterrament de caritat. Exigim, amb veu rotunda, autonomia i llibertat, plenitud per al nostre poble d'aquest país valencià. Molt bonic, molt bonic. Per què estem sent d'Estellers per això? Molt bé. Ja està. Una altra cosa és que, clar, no llegiré Estellers. Jo volia fer una cosa abans de que llegiré, espera que el remat fora el poema. No, després busquem un altre, Però és simplement, ara, de moment, la xifra que estava donant, Anna, tant de les entitats que formen la plataforma, ja inicialment del nucli, diguem-ne, el nucli actiu, el nucli promotor, que estem entre 18-20 entitats, a més de moment 12 ajuntaments adherits, 4 centres educatius del puntet, 8 editorials o 16 entitats o 6 col·lectius culturals més. Són més de 50, de moment més de 50 entitats. Més de 50 entitats, però que estem començant i el que interessa, falten moltes, jo conec entitats i col·lectius que organitzen actes tots els anys al voltant d'Estellers que encara no s'han apuntat i que s'apuntaran. Què n'hi ha que fer? A veure, digueu la web on se pot anar i què tenen que fer per adherir-se o dir, jo, nosaltres voleu fer alguna cosa. Exacte. Ho estem fent. Per a que conste, per a que això conste i se puga amplificar des de la web Profundació, han d'enviar un correu a profundacioestellers@gmail.com. És molt senzill. És a dir, arribes, envies un correu i dius... El posarem en la descripció del vídeo que farem també. Com a entitat, com a col·lectiu, ara, per exemple, estic llegint el Cor de la Liana, el Teatre Lliure de Benimaclet, vull dir, és enviar un correu i dir, ens adherim i farem o estem pensant què fer. No passa, tampoc cal que ara ens diguin ja què faran, perquè l'any és llarg i moltes entitats i molts col·lectius estem encara en procés de veure què fem. No? Tenim a la pàgina web adhesió col·lectiva, un formulari de Google. També funciona? El que passa és que això era per a quan la fundació. Ara estem en plataforma de d'Estellers, d'alguna manera, per celebrar l'any. Que són com a dues coses distintes, perquè enguany el que volem és fer, com aquí valencians són persones que fan coses, pues això. Persones que fem coses al voltant d'Estellers.
Bueno, nosaltres mateixos, com a SICOM, vam donar recolzament a la Profundació i, clar, això és un primer acte que fem per adherir-nos a la campanya, també, fer donar veu i de més. Altres mitjans s'han interessat ja? Per exemple, Apunt ja s'ha interessat en el tema? A quin nivell? Bueno, de donar-vos canxa, de recórrer això, fer-vos una entrevista, en fi. L'altre dia sí que va estar en Burjassot, quan se va fer diguem, la presentació, l'acte oficial de presentació, va eixir en els telenotícies d'Apunt. Molt bé. Sí que en ICE. Ara, més coses caldria que se farà al llarg de l'any. Molt bé. I que se donarà més canxa, sobretot a activitats. Ja, la presentació està molt bé com a notícia, però sí que les activitats que es programen sí que anar fer selecció, perquè tindràs de tot, o sigui, tindràs des de presentacions de llibres, concerts, teatre, perquè ara, bueno, ja no tindria que parlar jo, tindria que parlar els responsables del teatre, però sí, la gent se recordarà de poseu-me les ulleres. Bueno, el logo és preciós, que heu fet. Conteu-mos algo del logo, va, conteu-mos ese logo com ha eixit. El logo de César Amiguet, ahir t'has de cridar a César Amiguet, que vinga, un crac, que bueno, va ser el primer encàrrec, que quan pensaven que havien de dissoldre este grup de Profundació, varen dir, és impossible dissoldre perquè se mos ha anat tot i hem de continuar en este llest. Això ja varen plantejar que haurien de tenir una imatge potent i, evidentment, el César Amiguet va fer una imatge absolutament meravellosa, perquè tot el món tenim la imatge de la fotografia d'Estellers en les ulleres, no? I el poema aquell de Poseu-me les ulleres. Molt bé. I, clar, molt és com un element, i crec que ha sigut magnífic, perquè ara veiem les ulleres i ja sabem que és Estellers. I això és important. Són tres traços que te donen tota una imatge i tot un món. Que si es gires fan cent. Ah, és que mos ho espal, és que si ho gireu fan cent també, vull dir. Clar, però per això s'ha de tindre d'una cap. Molt bé, molt bé, molt bé. Sí, molt xulo. Bueno, a més el posarem en la portada del vídeo, posarem el logo que ja l'hem baixat. Sobretot perquè la idea és que el logo siga de tot el món, com Estellers. Vull dir, de totes les entitats que vulguin utilitzar-lo, que tot és lliure i obert, vull dir, és una de les coses que volem que faça, que conste, que Estellers és de tot el món i el logo també. Vos pregunto ara emocionalment, perquè vosaltres veniu en representació de la plataforma, però personalment, quan heu llegit Estellers, què vos ha suggerit? Digueu-vos alguna cosa. O què és el que s'està perdent la gent que no coneix Estellers? La meva anècdota personal és que jo vaig viure la meva adolescència a Burjassot, i aleshores de sobte conèixer algú que havia nascut en el mateix poble, en aquell moment encara vivia, encara que no, a Burjassot, amb una veu tan impressionant, amb tanta força, amb tanta diversitat, a mi em deixa bocabadat, ja dic, d'adolescent. I després l'he continuat llegint, perquè l'obra és inacabable, és que és no, i sobretot és que crec que té per a 100 anys i per a 200, perquè continua sent un poeta que arriba tant que no fa més que créixer. El llibre famós que parlem, del llibre de Meravelles, que s'estudia en els instituts, en definitiva parla de la València de postguerra, però el que està contant no ha perdut gens, ha perdut els detalls, sí, clar, no passen els mateixos trenets, no sé, però lleva d'això, continua sent València, es continua sent la millor descripció de València, de les seues gens, de les nostres preocupacions. Les nostres pulsions, les nostres emocions, les nostres plaers. Sí.
És que n'hi ha uns tallers per a cada moment de la vida. O sigui, n'hi ha uns tallers polítics per exemple, aquests moments, la de la dignitat del país. N'hi ha uns tallers de vida. Clar. Jo, aquests tallers de vida, d'alegria, de festa. Hi ha uns tallers de reivindicació i n'hi ha uns tallers d'amor. No hi havia valencià. Vull dir, és un tòpic, però és que a mi, jo parlo veig aquest tallers i el veig, no hi havia valencià, dos amants, estan en la roba, no? Dius, hòstia, això és preciós, no? I després jo, per exemple, tinc una cosa molt especial en un dels poemes, el poema de mort, és de... hi ha dies, hi ha certs dies, ja veus ara estic morint-me de tristesa, que jo cada volta que el llis, mireu ara, encara m'emociona, perquè el tinc ubicat en moments de la meva vida en què he hagut de donar resposta, per exemple, en l'aula. O sigui, recordé, tinc la imatge gravada d'un dia, vingui un alumne a l'aula i s'havia mort un familiar. Estava plorant i jo li vaig llegir, vam llegir públicament aquest poema. O sigui, va ser com màgic i preciós. Per tant, per mi, aquest llest continua sent un moment de cada... de la meva vida, n'hi ha un vers d'estellers. Com has demanat personalment, jo... Molt xulo, molt xulo. Sí, a més d'això que ha comentat Anna, tot això i el poeta del país, que també recorregut i sentit i cantat al país. Molt bé. Part per part i complet. Molt bé. Se mos acaba el temps, però teniu un mogolló de coses ahí, vos veig ahí fulletxant. Clar, és que tu m'has dit tot el que t'hem de contar. És que, clar, és que s'estan fent tantes coses. Clar. Conteu-vos el programa. Què proper de les activitats està? El programa comença, ja que va començar allà, en Burjassó, recordeu, i comença el dia 6 de febrer en la presentació de la biografia d'Estellers per sembrar llibres de Pau Alabatxos. Esteu veient en imatge l'obra completa també. L'obra completa se presenta el 22 de febrer, que també serà un que se presentarà en el 9, el 10 i el 12 a càrrec d'Irene Mira i Jordi Oviedo, que són dels dos especialistes, dels molts especialistes d'Estellers. I això comencem ahir ja. Molt i bé. A Burjassot el dia 3 hi ha també una festa a Estellers en un dinar, que també vos recomano que si podeu anar a neu a Burjassot, que Bassot celebra i comença ja, és el tret d'eixida el dia 3 de febrer. Molt bé. Pues bueno, feu una crida última, a veure, que la gent que encara està, que no s'ha animat, o la gent que està fent coses i no s'ha assabentat d'agregar-se, perquè feu un hub d'agregació d'activitats, no? Abans de que Josep llegisca i així ens rematem en el poema, és tornar a fer la crida. El que podríem parlar ara és del que ens ha arribat fins ara. Però ara ens falta que ens arriben més tota la resta d'activitats que s'organitzen al llarg del país o al llarg de tot l'àmbit lingüístic i que totes les entitats es mobilitzen i actuen i recuperen la que no ho feia i que torne, que continuen fent-ho la que ja ho feia al llarg dels anys i que es posen en contacte per a poder visibilitzar-los tots. I que la gent sàpiga i que l'administració sàpiga quina és la resposta real del poble. Molt Josep, és que, clar, a banda dels concerts, és que, clar, m'has dit, teniu molta parafernàlia, és que no donem a coll, perquè n'hi ha més de 8 llibres, de moment, previstos de publicar i republicar. Concerts i activitats educatives i de tot. Això és, clar, seguiu la web, perquè en la web sí que s'anirà... La web continua sent la que heu comentat. Sí, Profundació. Profundació. Sí. Ahir sí que anirem... Profundestellers.cat. Vale. I acabem en Josep, que mos va a fer una lectura. No, li demanaré a Anna, que jo tinc la veu... Fulletxant he trobat un fragment que és una prova de com de viu aquestes tallers, perquè és un fragment que ha aparegut en cançons, en samarretes, és conegudíssim i li demanaré a Anna que el llitja i a qui ens escolta i ens veja que aprofite per a comprar i llegir llibres d'Estellers, de l'obra completa o el que siga. Apareixeran en guany moltes antologies perquè sovint, clar, introduïssen
en Estellers, si no és a través d'una tria, d'una antologia, és complicat. I per això hi ha tantes i n'apareixeran tantes, perquè hi ha molts vessants i moltes maneres d'entrar. Així hi ha un fragment que és conegudíssim, però m'agrada que estigui en el llibre i que puguem llegir-lo ara. Jo aprofite perquè n'hi ha una cosa que també vull dir, que és el nostre, i el meu particularment, profund agraïment a la família Estellers. A Carmina, a Vicent, vull dir... Avui no podíem vindre, volíem vindre, però teníem altre. Jo crec que part, ho dic públicament i també li ho he dit privadament a Carmina, sobretot a Carmina, no? Esta generositat que té la família d'estar sempre al costat de quan li demanem qualsevol cosa d'Estellers i de com estan vivint en aquesta humanitat, jo crec que també fa a les persones que estem vinculades en Estellers veure aquesta herència, no? I aquesta humanitat i aquesta preciositat de família. Jo crec que és molt important, perquè crec que és el primer cas, o jo no sé si en la història europea n'hi ha algun cas d'un poeta que tinga aquest moviment cívic, civil, de poble, i que estiga tan present, no? en tanta gent. Bé, això és que volia donar-hi les gràcies a Carmina. Sí, bueno, Carmina, Vicent fill, Isabel, que també estan fent els itineraris. Efectivament. I per València, vull dir, les rutes d'Estellers per València. És que necessitem un programa només per Estellers. No, això també dona pistes de que, bueno, esteu saturats, m'imagino, posant en marxa tot, però si alguna entitat, associació veïnal, Casa de Cultura, vol fer alguna qüestió, podem anar assessorament també a vosaltres, no? La idea de la web és fer el repositori de material per acudir, perquè n'hi ha moltes propostes teatrals que estan arribant, moltes propostes musicals, Andreu Valor o Pau Alabatxo, Andreu presenta en març l'últim disc a Mamar tots els versos, crec que es diu, sí. Hi ha espectacles proposats i volem fer un repositori per això que envien les propostes, nosaltres les ordenem, perquè nosaltres l'únic que farem és això. Clar, ja feu prou, sí. Molt bé. Ale, anem a llegir el poema. Per la dignitat... vale. Posi dir-ne més, però per no... Sí, per no, sí, per no, per començar, és que no sabia. Quin poema és? Espera, que no... Com que es tenim sempre desordenats en el cap de Poble, del llibre Poble, de l'obra completa d'ell, del mural del País Valencià, diu: no et limites a contemplar aquestes hores que ara venen. Baixa al carrer i participa. Participa en el ball, la festa. Dona les mans al teu germà. No podran res davant un poble unit, alegre i combatiu. Per la dignitat del país. Bravo, bravo. Molt xulo, molt bonic. Pues moltes gràcies, companys i companya. Continuarem seguint de lo que feu. Posarem també en agenda que fem. I moltes gràcies per vindre. A vosaltres, per invitar-nos. Gràcies. No vos hem deixat parlar.